En concret, el Mobile Social Congress el celebrem durant la setmana del Mobile World Congress perquè creiem que en aquest altre fòrum internacional no se'n parla d'aquests impactes i creiem que és molt important obrir aquest espai gratuït a la ciutadania en el qual convidem diverses veus tant del nord com del sud global que ens presenten els seus anàlisis i també els seus testimonis sobre quines situacions s'estan veient en aquestes diferents fases de producció dels nostres dispositius, com ara ordinadors, tauletes i d'altres aparells. We are here to speak out for the people who are suffering from this violation of their rights. We demand an end to the outsourcing of this social cost to countries in the global south, and we demand justice. Les persones que assisteixen al Mobile World Congress ens escoltin realment. I jo crec que hem de començar a intentar tenir un diàleg directe amb totes aquestes persones interessades en tota aquesta tecnologia, però que també escoltin tot el que hi ha darrere. El que volem és que les persones estiguin informades i que puguin decidir i siguin conscients de com tenim poder per demanar una millora. Jo crec que el Mobile Social Congress és una oportunitat per reflexionar sobre què volem fer amb la tecnologia i crec que en aquest cas, en aquesta edició, a més, hi ha una molt bona oportunitat per reflexionar entre diferents espais, entre el nord i el sud. So it's important to keep the fact that it should be people-centered technology, not business interest technology or government interest technology. Not everyone, but a lot of people know what's happening in terms of working conditions in Asia, and when they see a monitor that has written made in Europe, they assume that these are good working conditions, but they are not, and they might not be that different from what is happening in Asia. Venim a presentar la tecnologia Biometallum que ens permet recuperar metalls en el cas de telèfons mòbils quan ja no es poden reutilitzar més, amb l'objectiu de tenir una font alternativa de metalls i minimitzar l'impacte ambiental i també social que implica tota aquesta problemàtica. Avui hem vingut a presentar un informe que hem fet amb Medicus Mundi Mediterrània i l'ICTA sobre els materials crítics dels vehicles elèctrics. S'està promovent des de les polítiques públiques i institucionals i també des del privat unes tecnologies verdes tant pel que fa als vehicles com pel que fa a les energies renovables per a aquesta transició necessària que tenen uns impactes i sobretot que té una mineria, una base material que no està considerada. So the session that I was moderating was focused on the busting of trade unions, which is a bit of a technical term, but it really means something that is trying to stop workers from being able to have any power, collective power together in the workplace for the good of all of them. La governança democràtica és imprescindible en l'àmbit tecnològic. Si per les empreses tecnològiques, les grans transnacionals tecnològiques, el Big Data és poder, per la ciutadania el poder és tenir control sobre les seves dades.